Durant aquests dies, a molts municipis del territori ha començat la campanya de Nadal, que a més d'incloure activitats, té com a principal objectiu fomentar el comerç local. És el cas de Montornès. L'Ajuntament i la Unió de Botiguers han presentat la campanya Montornès Som Comerç, que inclou per segon any el sorteig de 10.000 euros en vals de compra realitzades entre el 12 de desembre i el 5 de gener. Aquestes banderoles, amb les cares d'alguns dels comerciants del municipi, formen part de la campanya Montornès Som Comerç. És una de les iniciatives per fomentar la fidelització de les persones perquè facin les seves compres als establiments del municipi que impulsen conjuntament l'Ajuntament amb l'Unió de Botiguers. La campanya inclou el sorteig que repartirà 10.000 euros en vals de compra. Aquest és el segon any d'aquesta iniciativa que inclou premis d'entre 20 i 500 euros. El sorteig es farà el dia 22 de gener. Un primer missatge doncs, de posar cara i humanitzar aquest comerç, no? Que cada dia obre la persiana, que ens atén, no? I que ens assessora en tot allò que volem doncs, comprar. Una segona, que és posar en valor tot el teixit dels eixos comercials que hi ha en el municipi. I la tercera pota era dotar de valors, aquests valors que el comerç local, no? De proximitat, de professionalitat, no? D'aquesta comunitat que ens ajuden a generar entre tots, doncs posar-ho també en aquesta imatge i en aquesta campanya. Aquest any es vol fomentar la utilització de la targeta Moneder i la seva aplicació mòbil, que permetrà acumular descomptes i accedir a promocions. Actualment, la targeta Moneder compta amb 1.500 usuàries i una cinquantena d'establiments adherits amb aquest distintiu. A més, es faran cursos adreçats a la gent gran perquè puguin utilitzar-ho en els seus mòbils. És una aplicació molt fàcil i que després, quan tu arribes a la botiga, només amb donant el teu número de telèfon o el teu DNI, ja poden obrir la teva fitxa. És molt fàcil d'utilitzar i, a més, dir que a les botigues, a totes les botigues adherides, també els ajuden. Vull dir que ells mateixos ja preparen les targetes i els expliquen com funciona. Aquest any la campanya de Nadal de Montornès forma part de les iniciatives de la Taula de Comerç, un òrgan que es va crear a principis d'aquest any i també formen part l'Ajuntament, la Unió de Botiguers i Pimec, amb l'objectiu de dissenyar diferents actuacions per tal de fomentar el comerç local en el municipi i fer-ho des de diferents àmbits. L'any passat, l'Ajuntament i la Unió de Botiguers van destinar 15.000 euros al sorteig de vals de compra i des del consistori calculen que s'ha generat un retorn de més de 40.000 euros als comerços del poble.